dies del gessamí. Em giro evitant mullar-me al rierol que creu el nostre llit. Tu també et gires, s'envola la papallona blava que anunciava visita. M'abraces fort del darrere, els teus cabells em fan pessigolles a la comissura. No és tan molest. Els teus llavis li canten petons al meu coll. La teva mà s'embranca al meu pit, em toca la cara i n'extirpa l'orgull amb naturalitat quirúrgica. La teva cintura em lleva la pols. M'abraces. Consigno aquí uns fets més comuns del com pot pensar. Algun cop m'he dit que la nostra habitació té massa vegetació. Per exemple, quan les males herbes m'entorpeixen a l'agafar un mitjó, o a la tardor, quan amant-nos fem caure les fulles del castanyer. Alguna m'ha anat a parar a la fenedura. No és agradable. Aquests colors, aquest canvi imparable, no és fàcil alliberar-se ni és fàcil lliurar-s'hi. Fàcil que faci, jo ho faig sense voler. Malgrat em mulli el rierol, malgrat el rierol dormi, petites inconveniències de cultivar-se el talent floral. Però es desaprèn. Festegem sovint el que no sabem. Festegem el que no és. La llengua de la teva pell és ràpida fent teranyines. Jo vaig agafant traça a tatuar solituds amb la boira. Si el treball aprofita, sempre pot endarrerir-te una plaga. Avances la posta i ens abracem silenciosos. Oint el rierol, oint el carrer, on uns gats piulen. Feliç Sant Jordi a tothom. Petons.